Hola, què tal? Som al bus, portem quantes hores de viatge, Maria? Ara són 1:46 i portem aquí des d'un quart de 12. Quart de 12. A veure, Maria, que t'ha demanat quan portem, no des de quan fins a quan, i no tinc ni puta idea de quantes hores són. I aquest és el més curt. Doncs he anat a buscar el llibre, sabia quin era, i l'he trobat. Will Gompers, mira el que et perds, el món vist a través de l'art. I vaig fer això, amb llapis. Noi, no sé. Aquí també hi poso, crear imatges memorables, captar allò personal i fer-ho universal. Està molt petit aquí dalt, amb llapis, i no es veu gaire. Bueno, faig coses. I no hi ha res més aquí. No he de portar més. Res, ara aquí estem entrant ja cap a Nazca, queda una hora més o menys per arribar, i això és el que es veu. Sota, només veu sota. Però, bueno, és interessant. Sent un paio aquí que vaig xerrant per la tele, està entrevistant algú, la senyora d'aquí darrere. I res, a veure què se sent quan ens ho mirem, quan siguem a casa. El més curt. El més curt, 7 hores. 7 hores. Ja hem arribat a la zona de Palp. A partir d'aquí ja es veuen jeroglífics. De moment no n'hem vist cap, però diuen que ja hi som. D'aquí a Nazca ja no queda massa. O sigui que seguim a l'autobús. Què tal? Com esteu? Ai. Estem cansades. Ai. A veure... Fem un repàs. Sí. Ahir vam anar des de on estàvem allotjades fins a l'estació, fins on havíem d'anar. De Nazca. No, de Lima. Però ja vam estar-hi una hora per anar-hi. Ah, sí. Caminant. Després vam arribar una hora aviat, està bé, per tenir temps, i vam marxar, vam fer el viatge, que va ser una mica més llarg del previst perquè hi havia unes obres a la carretera. I va ser molt pesat. Sí, va ser molt pesat, realment pesat, molt. Entre això i que vam posar 2 vegades la mateixa pel·li, una pel·li que sincerament... quin fàstic. I tampoc no podíem tancar el so, ni baixar-lo, ni res. Res de res. Te l'havies de menjar, sí o sí. Tenies el so a sobre, amb un altre peu, i no hi havia manera. Talla aquí davant i... Va. I més quan no saps ben bé quina hora arribaràs, en el nostre cas, no ens podíem comunicar amb l'hotel i vam demanar a una noia de l'autobús si ens podia deixar el telèfon per trucar, perquè nosaltres no teníem la manera no vam agafar targetes SIM, cosa que va més que ho veu, per poder tenir dades en un país estranger, sigui el que sigui, és igual. I vam conèixer una noia d'allà a l'autobús que ens va deixar el telèfon per trucar a l'hotel, al lloc on estàvem allotjades, per dir que anàvem molt tard perquè hi havia la carretera, va ser xungui. Vam acabar arribant aquí a Nazca. Des de l'hotel tenen el servei de venir-te a buscar a l'estació del bus, superbé, en Julio, un 10 de persona, i vam arribar aquí i pel llit. Directe al llit. I després d'aquesta nit he tingut indigestió. Bastant bèstia. La Maria més que jo, i ja ha estat una nit complicada. Mogudeta, complicada. I ens ha costat dormir al final. Total, que avui al matí teníem un tour. La Maria estava superdèbil i la meitat de coses no les ha pogut fer. No podia. No podíem fer ella mateixa. No. Aquestes coses passen a vegades quan vas de vacances. I bueno, no ha estat precisament un gran tour. No per la guia, sinó perquè, bueno, no sé, no ha acabat de ser suficient. O sigui, pel que has pagat, el tour no valia la pena, saps? O sigui, el mateix, anant amb avioneta, doncs hagués valgut la pena, però anant amb avioneta de 3 vegades més car. O sigui, què us vull dir? El pressupost del que és. Exacte. I res, ens ha decepcionat un pèl.
I més tenint en compte que no podem haver ànima. Que s'havia de pujar dins com uns miradors, amb unes escales i això, i en el primer ja m'he marejat. Sí. En el segon ho he intentat i no he aconseguit arribar a dalt. No. I llavors he dit que és que em quedo a baix. I per això he pogut fer unes imatges des de planta baixa. Millor acabar-les de planta alta. Acabar-les de planta alta, vull dir que... Amb això sí que em pon aquí. Sí. Les línies de Nazca són un conjunt de línies i geoglifs fets a terra, en un altiplà àrid d'uns 85 quilòmetres entre les ciutats de Palpa i Nazca fins a les Pampas de Cumana, al Perú. Van ser descobertes el 1927 i formen part des del 1994 del Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. Van ser creats per la cultura Nazca, entre el 200 abans de Crist i el 600 després de Crist. Hi ha centenars de figures amb diferents nivells de complexitat. Només es poden reconèixer les figures de forma coherent des de l'aire. Hi ha moltes teories i s'ha fet molts estudis per treure l'entrellat de tota aquesta història. La investigadora Maria Ricci va ser la persona que va estudiar més a fons i durant més temps aquestes línies al llarg de la seva carrera. Es pot visitar la seva casa convertida en museu, on es troba també la seva tomba, és molt interessant. Ella va acabar adoptant una hipòtesi arqueoastronòmica, perquè ens entenguem. Semblaria ser que els geoglifs formarien un immens calendari astronòmic. I ara a la tarda teníem un taller de ceràmica i d'or. La ceràmica superguai, molt maco, aquell senyor molt guai. O sigui, l'explicació molt bé, jo m'esperava que tu podies fer. Sí, aquí has fet el punt flac per mi del taller. Sí, que a mi m'hagués agradat de poder-ho manipular tu mateix i tocar, sí que n'hem pogut tocar i això, però fet tu una forma que llavors ho pots tornar a aixafar, però que el que ha fet aquell senyor, que ens explica superbé, però que et deixes la possibilitat de tu poder-lo manipular. Molt bé, però, senyor, superbé, però això ha faltat, tant al matí com ara a la tarda, ha faltat aquest punt d'alguna cosa més. Llavors, si veniu aquí expressament per això, mira, jo encara us diria que estalviéssim una mica més i féssiu l'avioneta un sol dia i ja està. Però, bueno... Ens ha faltat alguna cosa més. Ens ha faltat. A mi m'hagués agradat manipular l'argila aquella. Tenia una textura molt agradable. Bueno, tal com la veia manipular. Aquell home, clar, és un home que feia fa molts anys que treballa aquest tipus de coses, que ho va aprendre del seu pare, pel que m'has explicat. I que hauria estat molt bé que tu poguessis tenir una mica d'argila i provar de fer allò que feia ell per tu mateix, saps? Jo m'agrada manipular, m'agrada tocar, m'agrada fer les coses amb les mans. I clar, això m'ha faltat. Però bé, això és un tema personal. Hi ha hagut moltes cosetes que no han acabat d'anar bé. Ens anem a dormir, perquè estem cansades i encara estem recuperant d'aquesta indigestió. Esperem demà estar més bé. A veure si podem anar a donar un vol per aquí al poble i que aquesta setmana estan de festa. Hi havia un bon ambient ara aquí a la plaça, però tu saps allò que dius no, necessito llit. Sí, estem estirant. I demà al vespre començarem el viatge cap a Cusco. Tota la nit al bus. Doncs això. No sé, seria un error. Ai.